Bona tarda. Moltes gràcies per assistir en aquest directe. Jo soc l'Alba Besora, editora de Nandibú, el segell infantil i juvenil de Pagès Editors. El dimecres passat vam començar a fer un cicle de conferències amb els autors d'Avui és demà. Avui és demà és un llibre escrit per 10 joves que des de diferents disciplines expliquen i reflexionen què esperen del futur postpandèmic. En primer lloc, doncs això, agrair a tots els autors que han format part del projecte i en especial, molt especial, aquest dimecres que tenim a l'Èlia Riudavets i a la Júlia Vergara Lert. Abans de començar a parlar amb elles, m'agradaria recordar-vos que Pagès Editors i Editorial Milenio ha llançat una campanya que ens assumem amb la Marató de TV3 i amb la campanya de Jo me corono i cada llibre venut durant el mes de desembre fins al 15 de gener anirà destinat €1 per llibre a la campanya, tant en català com en castellà. Bé, ara sí, comencem. En primer lloc us presento l'Èlia. L'Èlia és professora de català d'un institut, és profe de secundària i ella en el seu capítol parla d'educació. I, en segon lloc, la Júlia Vergara Lert, que és veterinària investigadora del grup del coronavirus IRTA-CRESA, i ella parla de ciència, del tema de la vacuna, que suposo que és el tema estrella avui en dia. Bé, començarem fent algunes preguntes i entre vosaltres, si voleu, us aneu... Doncs això, aneu aportant alguna cosa de l'altra persona i de més, d'acord? Bé, en primer lloc començaré per la Júlia. M'agradaria fer-te una pregunta, Júlia. Suposo que deus estar tan farta que tothom et pregunti el mateix, però bueno, un altre cop ja així... Continuem amb la... Bé, m'agradaria començar preguntant-te quin lloc ocupa la teva investigació en la campanya per la recerca de la vacuna del Covid-19. Sí, mira, doncs, com ja explico una miqueta en el capítol, no? Nosaltres som el grup de coronavirus d'aquí l'IRTA-CRESA, però aquest grup no es va formar just ara perquè ha sorgit aquest nou coronavirus, no? Ja fa 7 anys que vam començar a estudiar coronavirus, perquè de coronavirus ja fa dècades que se'n coneixen, sé que no com aquesta pandèmia, i clar, l'avantatge va ser aquesta, de fet, que ja des del primer moment vam poder començar a investigar i, de fet, tot va sortir arran de... Volíem demanar projectes, que és una mica també el que començo explicant, com va anar tot. Clar, primer, si no tens diners, per molt que vulguis, no pots investigar. Llavors, el primer que havíem de fer és trobar finançament. I sí que és veritat que molt ràpidament vam formar un consorci, juntament amb IRSI Caixa i el Barcelona Supercomputing Center, i una empresa catalana, Grífols, ens ha finançat aquest projecte, amb l'objectiu potser més ambiciós, més gran, el de desenvolupar una vacuna, però sí que és veritat que per arribar-hi i paral·lelament estem fent moltes altres coses, com també provar un seguit, molts tractaments o avaluar, per exemple, totes les serologies, els sèrums que sentim parlar de pacients, veure una mica què passa realment també amb aquesta malaltia, perquè això, conèixer el virus i conèixer la malaltia, ens ajuda també a enfocar millor quan volem desenvolupar la vacuna. Llavors, com haureu sentit a parlar, hi ha moltes altres vacunes a nivell mundial. Nosaltres encara estem en una fase més experimental, és a dir, ja tenim candidats, que hem triat uns candidats que semblen molt bons i ara estem en la fase de provar-ho en animals. Ha passat totes les fases dels primers dissenys a nivell que diríem in silico, és a dir, bioinformàtic, després s'ha provat tot a nivell cel·lular i ara estem a nivell animal i de moment sembla que tenim bons resultats. I quan parles de candidats, a què et refereixes, Júlia? Què és per vosaltres un candidat?
Bueno, clar, és que penseu que no amb aquesta malaltia, sinó amb cap, no hi ha la vacuna, no és un sant grial, no? Que només hi ha una vacuna que funcionarà. N'hi ha de molts tipus diferents, algunes se centren en una part del virus concreta, s'utilitzen estratègies diferents i per començar, des d'un inici no sabràs ben bé, tot i que tenim, no, com us deia, coneixement previs d'altres coronavirus o fins i tot d'altres virus, que no tenen per què ser coronavirus, de quin tipus d'estratègia ens pot anar millor o pitjor, doncs fins que no s'arriba a provar no ho sabem. Llavors, el que s'ha de fer és, per exemple, en aquest virus concret, i és molt curiós, no? El coronavirus no és només aquest virus d'ara que ens està causant la pandèmia, sinó la família, i es diu coronavirus perquè té forma de corona quan el mirem a microscopi, sobretot de corona solar. I és aquesta, la proteïna que li dona la corona, la que estem veient que és la que ens dona una millor resposta quan vacunem, no? Clar, no tot ens serveix. Vull dir, potser estem dissenyant una vacuna amb una part del virus que no ens donarà una bona resposta. Llavors, el primer que cal fer és prediccions a nivell bioinformàtic de veure quina part del virus ens anirà millor. Després, aquestes prediccions s'han de sintetitzar, no? Hem de tenir aquest producte o aquesta part del virus i ho hem de provar primer a nivell celular i després ja anem triant quin sembla que funciona millor per passar al model animal. I el model animal també farà una mena de screening per després ja poder passar les fases, els assajos clínics amb persones. D'acord. I en quin moment ens trobem ara de la vacuna? Bé, ja ho has dit que esteu en una fase més experimental vosaltres que no les vacunes que estan sorgint, no? Sí, exacte. I de fet, també és una mica... Faig un palet de crítica també en el capítol del llibre, el que seria una mica el finançament, no? Perquè, clar, hi ha gent que és com, bueno, per què la d'Oxford o Estats Units o el que sigui està més avançada, no que la nostra, sinó d'altres que s'estan també desenvolupant a l'estat espanyol. Vull dir, per què anem més atrasats? Bueno, un dels punts és aquest, no? I no només la inversió que s'ha fet just ara, sinó tota la inversió que es va fent durant... No? És el que sempre es parla. Quan parlem de fuga de cervells, i no només en l'àmbit científic, també en l'àmbit mèdic, en l'àmbit escolar, en qualsevol, clar, aquesta fuga, per exemple, no només afecta ara mateix. Cada any que es perd de ciència doncs equival a molt. Llavors, per molt que inverteixis ara, que també no és dels països en el que més s'ha invertit, però per molt que s'inverteixis ara, clar, hi ha coses que no es fan d'avui per demà. Llavors, com dèiem, les americanes, la que hem sentit més, Pfizer, Moderna o la d'Oxford, són les que estan més avançades i, de fet, ja s'han començat a administrar les primeres dosis i també, ja aprofitant que estem aquí, una mica de tranquil·litat. El problema que està passant, perquè hi ha aquesta pandèmia, però també hi ha molta infodèmia, que a una part és bona, jo crec que és bo, que tant adolescents com la societat estigui informada, però clar, a mi a vegades em sembla això que és una mica una retransmissió de la Lliga de Futbol, no? Qui va primer, qui va després, i de fet, m'agradarà parlar-ne també amb l'Èlia, no sé com ho viuen els adolescents també o els nens a les aules, però clar, arriba un punt que penso que crea més neguit que una altra cosa, no? Perquè una cosa és estar informats i l'altra, doncs ja no saps ben bé quina informació és la bona, quina no, i realment el missatge aquí clar és que qualsevol vacuna que surti al mercat haurà passat totes les fases reguladores. Simplement, aquí també la pregunta estrella, no? Per què s'ha anat tan ràpid si sempre ens dèieu que una vacuna triga entre 5 a 10 anys, no? I ara estem parlant de pràcticament menys d'un any. Doncs, bàsicament, el que us deia, finançament i molts recursos, ja no només econòmics, sinó també humans, destinats a això i, evidentment, el que us deia, coneixement previ. Hi ha vacunes que s'estan utilitzant, que la seguretat ja se sabia que eren segures, per dir-ho així, o plataformes vacunals, perquè ja s'estaven utilitzant amb altres tipus de virus, amb virus similars. Llavors, hi ha fases que sí que es poden avançar més ràpidament. Molt bé. Vinga, ara per tu, Èlia. A veure, anem al tema d'educació. Jo et preguntaria com pot servir-nos aquesta pandèmia per reflexionar sobre els models educatius i reconduir l'ensenyament cap a nous horitzons. Mira, jo crec que d'entrada la pandèmia ens va oferir moltes possibilitats durant el temps de confinament, no? Malgrat que ho vam viure com
gairebé com un malson, no? Pel fet d'un dia per l'altre no poder anar a l'escola, haver de replantejar absolutament tot el sistema, el model de funcionament i, òbviament, trobar-nos amb un model que no funciona, no? Per un tema que necessitem el contacte humà a les persones, no? I més els adolescents que es troben en una etapa en què mantenir contacte amb els iguals i amb els adults és importantíssim, no? I, per tant, estaven privats d'unes relacions socials superimportants. Malgrat tot això, ens va donar moltes oportunitats perquè ens va fer prendre consciència de les coses que són realment importants i que no sempre estaven parant atenció, no? Per exemple, tot el tema de l'educació emocional, que de cop i volta es va convertir en una obligació perquè tothom necessitava aquest suport, tothom necessitava recursos per fer front a un moment tan complicat i ens vam adonar que a vegades l'obsessió que tenim en l'àmbit docent pels continguts, no, de les matèries com a tal ens impedeix deixar pas o deixar espai a altres aprenentatges que són superimportants. I en aquest sentit jo crec que ens ha donat moltes oportunitats de replantejar el model i de dir, vale, doncs tenim aquests continguts que evidentment és important de transmetre, són importants de transmetre, però també hi ha moltes altres coses, no? I hi ha molts altres temes que han de trobar un espai a les aules que és el lloc on poder reflexionar i on poder donar cabuda a tots aquests temes importantíssims. Sí, en el capítol ho expliques molt, no? La importància de les emocions, del seure a la classe i no només l'estona de tutoria, no? Com expliques tu, sinó com fer tot el tema sentiments, emocions com una cosa transversal i que es pugui estar en totes les matèries, no? I no tant l'obsessió del que dius tu, com acabar el temari, el complement directe, no? Com expliques en el teu capítol, sinó com esteu, com us sentiu, el tema de la soledat, no? I el tema d'estar junts, que ho deies, no? Quan en el capítol expliques que moltes escoles encara opten per la cadira i la taula com sols, no? I com els alumnes únic i taula i com a l'espai, no? I que l'important és la unitat i estar junts perquè en el fons és que ens hem sentit, no? Els adolescents, que parles tu molt, i jo és veritat que m'ho plantejo molt, ser adolescent en època de pandèmia, doncs l'època de descoberta del món, les relacions, el primer petó, la primera sortir a la nit, clar, tot això s'ho han perdut. Bueno, a mi, de fet, el capítol, Èlia, també m'ha agradat molt perquè m'ha fet reflexionar i jo no, bueno, és allò que penses, bueno, jo a l'escola penso que vaig estar bé tal, però, per exemple, clar, parlem dels adolescents i dius això, no? Ostres, com ho han d'haver viscut ells, no? Amb lo dur, entre cometes, en aquest sentit que pot ser l'adolescència, pensant com ho he viscut jo, o sigui, amb els alts i baixos que he tingut jo, no? O sigui, jo com a adulta, diguéssim, durant la pandèmia, els moments inclús a vegades d'eufòria, no? I sobretot pensant en temes científics i al laboratori, quan hem trobat alguna cosa que dius... I el dia següent, completament allò destrossats pel que sigui, perquè no sortim... I dius, gestionar les emocions, no? D'una cosa així que no havia passat mai, que no... Bueno, que ningú en el fons ens ha ensenyat a gestionar, ja sigui la frustració, no? Perquè nosaltres doncs, això també ho vivim, la frustració de no trobar el que ens agradaria o doncs això, sobretot penso per mi, no? Doncs al llegir el teu capítol va ser bastant això de dir, ostres, doncs que difícil ha de ser per ambes parts, tant pels alumnes com per vosaltres, no? Gestionar una miqueta això, perquè doncs, no? Fer les teleconferències ja són prou difícils com per gestionar tot aquest tipus d'emocions. I després el tema dels horaris, no? Que també expliques, doncs, dius, et dirigeixes als alumnes i dius, segurament ara després de la sessió continuareu dormint, no? Que la cosa aquesta que t'imagines els adolescents fent com a l'horari a l'inversa, no? Perquè en el fons, si no tens cap mena d'horari o l'avorriment mateix o la desídia, no? De no saber... Clar, l'important que és tenir un horari marcat, no? I durant tot aquest temps han estat una cosa molt
Bueno, suposo que us heu trobat molt, Èlia, que t'ho han comentat els alumnes, no? A mi em consta que hi havia això, no? Quan tenien un foradet entre videotrucada i videotrucada, doncs tornaven al llit o fins i tot algun que ni havia arribat a sortir-ne, no? Allò, que al final no hem après a gestionar aquesta situació i tot va ser aprenentatge i també sé que les famílies ho han passat també malament, no? Perquè, clar, també els adults teletreballaven, no? En la majoria de casos o en molts casos i, per tant, havien d'anar també perseguint o gastant també el seu temps a perseguir els seus fills i filles perquè poguessin connectar-se a les videotrucades. Va ser molt complicat, però jo crec que per tothom ha sigut també aprenentatge i jo crec que n'hem tret coses positives. Vull dir que al final ens ho hem de mirar també des de la perspectiva bona, no? Al final no els havíem ensenyat a fer això i els hàbits que tu tens quan surts de casa i vas a classe, diguem-ne, és fàcil que es perdin si et trobes a la teva habitació i alguns gairebé en pijama, no? A la part de baix i llavors tot convida a aquest estat una mica de desconnexió, però a poc. Val. A veure, Júlia, ja ho has comentat una mica, però m'agradaria preguntar-te com pot contribuir l'experimentació de la vacuna amb els animals, o sigui, com utilitzeu els animals, com en el vostre cas de laboratori. De fet, és una pregunta molt important i de fet, per mi el més interessant potser també que ens ha portat com a científics la pandèmia és, tot i que ja existia, és una col·laboració a nivell mundial i entre diferents àmbits, no? Veterinaris, biòlegs, metges. I això què fa? Doncs que, per exemple, justament en aquest camp haguem avançat molt. És a dir, no s'ha d'imaginar la investigació animal com el que s'ha venut fa temps, potser perquè també durant uns anys es va fer molt malament, no? Sinó, clar, penseu que qualsevol experiment que nosaltres hem de realitzar han de passar uns comitès, tant de bioseguretat com d'ètica, no? Que t'acceptaran o et modificaran el teu protocol, per què has d'utilitzar aquest animal. No tot serveix, és a dir, nosaltres sabem en aquest cas, per exemple, que un bon model animal són un tipus de hàmster concret. Per què? Doncs perquè reprodueix la malaltia, diguéssim, moderada, mitjana moderada, el que passa als humans. És a dir, una pneumònia sí que és veritat que resolen bé la infecció, però aquest model ens serveix molt bé per estudiar les vacunes. Què passa? Que, ja no només en temes de vacunes, l'experimentació en animal ens ha permès avançar. Totes les persones que són diabètiques tenen tractaments gràcies a això, trasplantaments cardíacs. No és que es puguin fer gràcies a això, sinó que diàriament s'avança tampoc gràcies a això, no és diàriament, però sí que moltes tecnologies noves es proven gràcies a l'experimentació amb animal i s'està avançant molt això. Dic transplantaments cardíacs, però transplantaments de qualsevol tipus. I, evidentment, una vacuna, no? Primer per provar la seguretat i després també l'eficàcia. Com provem l'eficàcia? Doncs necessitem aquests models animals que nosaltres el que fem és vacunar-los, posar-li la dosi, el que dèiem, el nostre candidat, el que pensem que serà la millor vacuna, i després els hi hem d'administrar el virus. Perquè nosaltres sabem que aquest virus, com us deia, els hi causarà una pneumònia, en aquest cas, doncs el que pretenem amb la vacuna és que no els hi causi i ho hem de veure, això, abans de passar a les persones. Però, és això, no? Per això, com m'has presentat abans, jo soc veterinària i sí que és veritat que a vegades és com una mica aquesta dualitat, però, clar, quan ja portes anys i tot, entens perfectament, vull dir, la necessitat d'aquesta experimentació animal. A més, nosaltres som un centre de recerca en sanitat animal, que sí que és veritat que estudiem algunes malalties, com en aquest cas, que poden passar d'animals a persones o que afecten bàsicament a la salut pública, però la majoria o moltes de les que estudiem aquí són també que afecten animals. Llavors, és bàsicament pels animals, però, clar, molts cops també necessitem d'aquests animals per millorar la vida d'altres animals, no? Molt bé. Èlia, creus que pot fer-se de l'aprenentatge una activitat divertida?
De fet, et diria que no només crec que pot, sinó que s'hauria de, no? Al final, trobo que només allò en què t'impliques i allò que de veritat ho vius i al final la diversió és un acte que vius, no? Un moment que t'ho estàs passant bé. És un moment que tu ets present allà i, per tant, allò es converteix en un aprenentatge que t'aporta alguna cosa, que és significatiu per tu i que, per tant, et portaran a algun lloc. Si genera allò que estàs explicant o allò que estàs treballant a classe genera avorriment, la desconnexió és automàtica i, per tant, el profit que pots treure tu d'allò pel futur és zero, pràcticament. Per tant, jo crec que sí. Jo crec que la diversió ha de ser sempre dintre l'aula i tot allò que fem i tot allò que expliquem ha de poder tenir una part que t'ho faci passar bé, no? Que a vegades els adolescents perden allò. Veus els nens i nenes quan són petits, no? Que van a l'escola i a vegades que tenen ganes i s'ho passen bé i és divertit anar a l'escola i de cop i volta es va tornant cada vegada més un fet o un acte avorrit i pesat com una tortura, no? I no hauria de ser així, perquè al final és un espai per compartir, és un espai per conèixer, és un espai per aprendre. Aprendre és divertit i jo crec que és important aconseguir que ho sigui. Sí, totalment. Jo crec que per això també en el capítol parles molt de parlar de referents seus, no? No tant els nostres sinó fer sèries, TikToks, Instagram, que ells se sentin interpel·lats en el fons, que no parlem dels models del mestre, sinó dels models de l'alumne. Totalment. Al final pots arribar sempre allà on tu vols amb les eines que sigui. A mi sempre m'agrada preguntar-los què els agrada, investigar, escoltar, apropar-me una mica a veure de què estan parlant, preguntar-los quina sèrie estan mirant o quin llibre estan llegint i aleshores ells et van dient i després tu, clar, això porta una feina també d'investigació, no? Després teva, de buscar aquell youtuber o aquell tiktoker a veure què s'expliquen i remenar una mica i després al final tot, perquè és la realitat, la pots portar a l'aula per explicar el que tu pretenies. Vull dir que la finalitat que aconsegueixes és la mateixa. El que passa que ells se senten interpel·lats. Clar, el dia que tu arribes a classe i els dius avui us demanaré que em feu un TikTok, però el TikTok ha de ser sobre aquest tema, no? O ha de funcionar d'aquesta manera. Clar, ja només aquest punt de partida ja resulta motivador. I després tu allà dintre hi pots involucrar els coneixements o els aprenentatges que tu necessitis perquè en aquell moment tocava treballar el que sigui, no? I també alhora aprofitar aquestes eines per veure els riscos que també tenen, no? Per mi és important fer-les servir, fer servir el mòbil, fer servir Instagram, fer servir TikTok, tot això que ells fan servir en el seu dia a dia. Crec que és importantíssim portar-ho a l'aula per poder treballar tot el que ens aporten que és bo i tot el que ens aporten que no és tan bo i que potser caldria revisar, no? Les actituds que a vegades tenim que no són correctes i que les fem inconscientment per un ús allò recurrent o d'imitació, no? Imitem el que veiem i no ens plantegem si està ben fet o mal fet. I en un treball d'això, no? Que utilitzis TikTok com a eina, doncs potser també et pot donar peu a parlar sobre l'ús que fem de TikTok, sobre quines actituds són correctes, quines no, i per tant autorevisar, no sé, jo penso que és importantíssim que al final deixar tot això a l'altra banda de la porta és perdre una oportunitat grandíssima de treballar amb la realitat. És que al final hem d'educar amb la realitat d'ara, no amb la realitat de fa uns anys, perquè no té sentit, perquè la vida que tenim és la que tenim ara. I és així. Molt bé. Júlia, a veure, una pregunta una mica, a veure com te n'en surts. La percepció social és que existeix una profunda bretxa que dificulta l'entesa entre la comunitat científica i la política. I això explica que les mesures plantejades per combatre la pandèmia no sempre siguin tan eficients com s'esperava. Què en penses? Sí, bueno, s'ha vist, de fet. Economia versus el que s'està parlant molt, el que s'ha parlat durant la pandèmia, vaja. La veritat que a mi no m'agradaria estar en el lloc tampoc dels que decideixen què fer i què no fer. És complicat, jo ho entenc, és complicat i sobretot és complicat prendre segons quines decisions d'avançar. De fet, per exemple, des de la comunitat científica
a l'inici de tot es va criticar bastant a l'Organització Mundial de la Salut perquè van trigar, quan ja tothom ja veiem que era una pandèmia, van trigar bastant en declarar que era una pandèmia i això sembla una tonteria perquè dius, no canvia res d'ahir que no era una pandèmia o que no havia estat declarat pandèmia per l'OMS avui que sí ho declaren, però realment sí que canvia, no? Perquè quan ells declaren pandèmia mundial, declaren un estat d'alarma a nivell mundial, els països ja han d'actuar d'alguna manera i si no, poden anar trampejant com volen, no? Què passa? Doncs l'OMS també ho va tenir, l'Organització Mundial de la Salut ho va tenir complicat perquè amb la pandèmia que hi va haver el 2009, que clar, no la recordem possiblement tant perquè no es va semblar res en això, no? Però de grip H1N1, de fet es diu, li diem encara no, H1N1 pandèmic, ho va declarar molt aviat i al final, per dir-ho d'una manera així resumida ràpid, no va ser tant. És la grip mexicana, li deien, pandèmica, va arribar i tal. Què passa? Que la situació d'un epidemiòleg és molt complicada perquè si s'han fet les coses bé per aturar, per exemple, uns brots, una epidèmia, una pandèmia, no es veurà mai, llavors hauran sigut uns exagerats, han fet unes mesures i al final no ha passat res i, en canvi, si no s'ha pogut controlar, doncs, com en aquest cas, a més estem parlant d'un virus que és molt transmissible, o sigui, i això ja des de la comunitat científica, al gener, quan vam començar a veure els primers casos a la Xina, tampoc ens ho pensàvem, que seria tan transmissible com ho està sent. Però, clar, és una situació complicada. Amb la comunicació, i a nivell de societat, penso que, per exemple, els científics, o ja estic parlant molt personal, però jo mai m'havia comunicat en tants mitjans de comunicació, amb tants instituts, inclús, moltes xerrades, com ho estic fent ara. I, de fet, penso que és una part de la nostra feina, també, o sigui que ho hauria de ser ja de normal, però penso que sí. Amb la política s'intenta, s'ha intentat, i el que us deia, jo penso que és molt difícil i no m'hi voldria trobar al seu lloc. I el que sí que fan és demanar opinions. Potser el que sí que caldria més és que els gabinets de crisi ja des d'un inici ja estessin formats també per més científics. A vegades sorprèn el que us deia. Nosaltres fa anys que treballem, doncs a vegades sembla que treballem amb coronavirus i que tenim un nivell de biocontenció, que és un laboratori que no n'hi ha gaires, que es poden treballar amb virus d'aquest estil. A vegades sembla que ens acabin de conèixer ara, no? De dir, ostres, teníeu això. I dius, doncs sí, és una infraestructura important que tenim aquí al nostre país i que ens permet o ens hagués permès avançar amb això. Llavors, sí que és veritat que la comunicació entre científics i polítics a vegades és difícil. És difícil, però repeteixo per tercera vegada, jo tampoc voldria trobar-me en el lloc d'haver de decidir què fer i què no fer, per també el que parlaves, pel tema de l'economia, per exemple, que evidentment, si m'ho preguntes, per mi no passa l'economia davant de la salut, però clar, ja arriba un punt, no? Clar, això, exacte, sí, això, clar, costa entendre i més quan tens un negoci, no? Clar, per això dic, que hi ha gent que diu, ja, però la meva salut ja depèn de l'economia, no? Perquè si no ingresso no menjo, sí, totalment d'acord. Per això dic que és molt, molt complicat. Molt bé. Èlia, a veure, per anar acabant, ha arribat el moment de plantejar una educació per a la nova era digital? Jo crec que sí, jo crec que de fet és una de les coses que el confinament ens va fer veure clares, no? Que presumíem més o menys d'estar emprenent una educació digital i en realitat no ho era tant, no? Sinó que simplement tot el que abans es feia amb un paper i un bolígraf ara es feia amb un ordinador, però això no vol dir haver canviat el model, no? I haver-lo convertit en una educació digital. Llavors jo crec que ara s'ha vist la necessitat de... No sé, aquesta crisi ha fet evident que hi havia unes necessitats digitals que s'havien de cobrir, que també hi ha unes persones del futur, uns adults del futur que necessiten tenir recursos per dominar a la perfecció totes aquestes eines, que la comunicació a partir d'ara es fa d'aquesta manera i serà així. I llavors és importantíssim que hi hagi un canvi de paradigma, no? Que tot funcioni d'una manera diferent. Jo, almenys per l'experiència que estic vivint en el meu centre, sí que està canviant una mica tot això, no? I
s'està fent servir molt més les eines digitals d'una manera més exhaustiva, diguem-ne, tota l'estona. Vull dir, ja tot és a través del núvol, tot és a través de aplicacions d'internet, tots els usos que pot tenir, ja no només l'editor de textos, sinó una mica tot, que al final és el que necessitem, no? Poder-nos moure per tots aquests mons digitals i poder ser competents en tot això de cara al futur i de cara a les situacions que puguin venir com aquesta, en les quals hem necessitat saber-nos defensar en l'àmbit digital. Sí, jo crec que cal avançar és obligatori avançar ja cap a una educació digital, però de veritat, o sigui, un canvi de xip absolut. I quines possibilitats creus que té l'educació, doncs això, digital, no? Què destacaries? Jo crec que ens dona molts recursos i ens dona moltes eines que cal aprofitar, no? Per exemple, el fet de poder connectar estímuls de moltes menes, música i alhora imatge i alhora text i alhora no sé què, no? D'un mateix tema i poder tenir com diferents tot alhora, no? O que la comunicació pugui ser molt més ràpida, molt més fluida, la immediatesa, que a vegades és tan criticada, no? Perquè aquesta generació ho volen tot d'ara per ara, que a vegades fa una mica aquesta sensació, és un guany també en l'àmbit educatiu, perquè volen una resposta i la tenen al moment. I també hem d'educar perquè siguin capaços de trobar-les al moment i també de tenir paciència, perquè no tot es pot tenir ara per ara i això també s'ha d'aprendre. Però jo crec que les eines digitals donen molts recursos i ens ofereixen moltes coses i són eines tan potents que encara no sabem tot el que podem fer a nivell educatiu. Cal anar-ho descobrint a poc, van sortint aplicacions i van sortint usos d'una mica tot. Ara pensava també en les companyes de l'escola de música que estan reinventant-se també per fer servir eines digitals a l'entorn de la creació musical, etc. És que em sembla que hi ha moltíssimes oportunitats que és el moment d'aprofitar, és el moment també d'invertir, evidentment, en ciència, però també en educació per poder avançar en totes aquestes coses i poder fer front al present que tenim, perquè ja no és el futur, és que és el present que tenim. Molt bé. I ara, per acabar, una pregunta que us faré a les dues, contesteu amb l'ordre que vulgueu. Què creieu que hem d'aprendre d'aquesta pandèmia? Sí, començo jo, Elia? Sí. Bueno, jo, com us deia, i ho parlava des del meu àmbit, però penso que es pot aplicar a la vida normal. Nosaltres hem après a cooperar més que mai, que semblava que era una cosa que ja fèiem, però més que mai, a comunicar també, que és molt important, i una mica això, no? Potser sona també molt ideal o, no sé, molt utòpic, però a viure una mica més al present, no? Com dèiem, a ser més presents i això, no pensar tant també en el futur, evidentment, que hi hem de pensar, però vull dir, estar més aquí, estar més presents, ja et dic, tant a nivell familiar, que com veieu jo no hi estic present, encara estic a la feina, però sí, a viure més, no? Si ara estic aquí, que a mi em costa molt, vull dir, a vegades estic aquí i penso en allà i estic a casa i penso en aquí, vull dir que però sí, jo particularment és un dels missatges que em vull aplicar, no? Això que us deia, cooperar, compartir i a viure més al moment. Sí, de fet, quan intentes fer algun pla, no? I va de cara al Nadal i tothom et diu, no? O tu mateixa dius, s'ha de veure, no? Perquè estem tan acostumats a tenir-ho tot com tan calculat i de sobte ens ha capgirat aquesta pandèmia, no? I a no saber què passarà demà, si ens confinaran, si podrem sortir del municipi, si podrem anar a veure els avis, si podrem fer un dinar amb 10 persones, amb 6, o quedar-te tu a casa amb els teus fills i poc més, no? I el teu company. Sí, jo crec que això ha estat com una lliçó per tothom, no? Gaudir del moment i estar present i aprofitar el que tenim avui, no? Perquè en el fons no podem predir què passarà demà.
Sí, sí. Totalment. Jo només afegiria que ens ha servit per reorganitzar les prioritats, no?, que teníem a tots els nivells. A nivell educatiu, allò que comentava al principi, no?, de dir, vale, jo tinc aquests continguts que he de donar perquè estan al currículum, però a vegades són més importants altres coses i a vegades apareixen imprevistos i apareixen situacions a l'aula perquè al final els alumnes tenen l'edat que tenen i, per tant, necessiten suport, necessiten aprendre també coses d'ells mateixos, necessiten espai per conèixer l'entorn i és important donar prioritat a això per davant d'altres coses. I també a nivell personal, no? Ens ha servit per reordenar les prioritats a nivell personal, d'entendre què és l'important, una mica això que deia la Júlia, no?, de dir ara toca això i la resta és secundari i la resta ja vindrà i no passa res si no arribem a tot, que això també és un tema, no? I també a nivell social, que ens ha fet veure el que és important o destriar el que és important del que no ho és tant i que potser li estàvem donant massa importància. I la capacitat d'adaptació, no?, que hem tingut tots, perquè en el fons quan va començar tot ens deien 2 setmanes i tots pensàvem què farem 2 setmanes tancats a casa, no? I mira tot el que hem passat, no? I en el fons els nens s'han adaptat molt bé a l'escola, a les noves mesures, a la mascareta, al gel, i ha estat com una lliçó, no? Una lliçó de vida i que tothom ens hem adaptat al que hi ha hagut en cada moment i podem amb això, no? I, bueno, no sé, és com la idea una mica... Jo em miro a mi i pensava que seré incapaç i ha passat el temps i ho hem fet. Tothom ho ha fet, de fet. Sí, de fet, ara que ho deies, per això jo penso que els nens, bueno, almenys ho veig també en el cas particular, però que ens han donat una lliçó, bueno, impressionant, de jo pensar, bueno, quin problema serà i arribar a la mar de feliços i, bueno, no passa res, s'ha de fer això i ja està, i el que vull és, bueno, precisament el que dèiem, no?, estar aquí i quan estàs a casa és que vull estar a casa amb tu i quan estan a l'escola, bueno, ho viuen, vull dir que jo penso que sí, que en podem aprendre molt d'ells. Sí, sí, i tant. I tant. Doncs res, moltíssimes gràcies a les dues i gràcies a la gent que ens està escoltant. Com us deia, recordar que el llibre durant aquest mes de desembre i fins al 15 de gener, si es compra, es dona €1 per exemplar a la campanya de Jo me corono i la Marató de TV3. I res, que gaudiu de la lectura i el llibre es pot trobar ja a tot arreu, a les llibreries de barri i això, que crec que ha de ser una lectura imprescindible, perquè 2020, 2021 i la resta, perquè en el fons parla del futur immediat i més enllà, vaja. Molt bé, bona tarda. Bona tarda.